Aquesta exposició és una reflexió sobre la figura de Picasso i és una reflexió des de diferents punts de vista i diferents disciplines. Quan tots vam començar a treballar amb el projecte, cadascú es va acostar a Picasso des d'una sensibilitat diferent i, per exemple, alguns ens vam fixar una mica en la persona. Picasso com a persona podia ser molt dur, sobretot amb les seves dones, i hem estat molt crítics amb Picasso, amb la seva relació amb les dones i amb les altres persones, o amb la seva suposada afiliació política. Alguns l'han criticat més, alguns l'han respectat més, i altra gent s'ha fixat més, per exemple, en la vessant artesana, o ha fet una recreació com una versió actualitzada del Guernica, però aplicada a l'11S. No és una mirada única a Picasso, i això és el que em sembla que és interessant de l'exposició, que cadascú hem tingut una reacció diferent davant d'ell, i això es veu a l'exposició. Picasso ha aportat molt a la pintura contemporània. Picasso era realment un entusiasta de l'art. A part de tenir la seva versió més mercantilista, que realment ell sabia vendre's com una marca, també realment era una persona que va investigar diferents... l'escriptura, la pintura, la ceràmica... No es va quedar sempre en el mateix. Llavors, per mi, la conclusió que he tret de Picasso és que Picasso dona per molt, que hi ha una part molt fosca que no hem d'oblidar, realment, però també hi ha una part molt interessant, i a part després intentar separar, el que nosaltres hem intentat també, d'alguna manera, separar la imatge de Picasso del Picasso real.